El ple de la Garriga ha aprovat aquest dimecres al vespre una pujada de l'1,15% de mitjana en el preu del subministrament d'aigua, que significarà l'increment d'uns 15 cèntims en la factura de l'aigua cada mes. El regidor Joan Esteban ha explicat que han acceptat la pujada després que Sorea invertís 10.000 euros en reparacions de la xarxa, però alhora el govern ha denegat una pujada de les tarifes del 5,36% lineal de tarifes. L'oposició ha criticat l'augment. Des de la CUP s'han demanat altres solucions que no afectin el consumidor, com ara que el consistori assumeixi part de la pujada. Ciutadans ha alertat de les contínues pujades del preu. El Partit Socialista ha criticat que es congelin taxes i impostos, però que es pugi aquest servei. Solidaritat ha insistit en remunicipalitzar el servei. Iniciativa s'ha mostrat contrària a l'augment del preu. El ple també ha donat compte de la liquidació del pressupost amb un romanent de tresoreria de gairebé 6 milions i mig d'euros d'inversions que no s'acaben portant a terme. D'altra banda, s'ha aprovat una moció d'iniciativa per revaloritzar les pensions del 2018, però s'ha rebutjat una mesura de Ciutadans que proposava per crear un reconeixement per fomentar entre les empreses de la Garriga bones pràctiques per la conciliació laboral i familiar.